Avui us presentem el nostre producte, la Via 550. És un producte que hem desenvolupat nosaltres, fruit d'anar veient el que faltava en el mercat, quines mancances hi havia i tal. Ja veureu que de dintre és bastant diferent que les configuracions habituals. I, bueno, primer de tot, si no us fa res, parlarem del que és el vehicle. Hem agafat un xassis de Ford Transit. El xassis de Ford Transit l'hem agafat L2H3. Això què vol dir? Doncs que fa 5,5 metres, és bastant compacte, però en canvi té força alçada, 2,70 metres, 2,75 metres, depèn de la càrrega que hi posem. I llavors, doncs, amb aquest xassis hem fet la nostra configuració que tot seguit us ensenyarem. Doncs aquest vehicle que tenim aquí ha estat un vehicle de prova, va ser una de les primeres unitats que vam fer, ja n'hi ha 4 circulant. Aquesta d'aquí un parell de mesos farà un any que circula, ja té quasi 13.000 quilòmetres i la veritat és que estem satisfets amb el producte, estem satisfets amb el tipus de vehicle que hem triat i ara, si voleu, us explicaré 4 detalls del que és la conducció i tot això. Bueno, com podeu veure, estem en un vehicle que en la seva gamma Trent és un vehicle de conducció molt còmode, molt similar a un vehicle utilitari, és fi de conduir. I què tenim? El primer que veiem és que hi ha un volant petit, és un volant de pell, una pantalla de 8 polzades, amb tot el seu navegador i tot el que pot portar l'ordinador de bord, molt còmode de conduir i, a més, té diverses ajudes a la conducció i ara les veurem. Doncs és un vehicle que té un assistent d'arrencada en pendent, per exemple, té un bloqueig de diferencial, per qui li agradi més posar-se per camins i tal, no és un 4x4, però realment és una ajuda bastant gran. Ens trobem també que aquí, en el mateix volant, tenim tots els comandaments amb els ordinadors i tal, que et sortirien a la pantalla del fons. La següent cosa que ens sorprèn quan la veiem, respecte a la totalitat de la resta de vehicles camper d'aquestes dimensions, és que tenim un vehicle 5 places. Això era una cosa que ens havia demanat moltes famílies i no existia en el mercat. Tenim un seient llit a la part d'aquí, que són 3 places, més la del pilot i copilot. Per tant, poden circular 5 persones tranquil·lament i, a més, també podrem veure que hi poden dormir. Una de les altres coses que ens diferencia és els accessos que tenim al vehicle. Ja hem vist que tenim la porta corredera, que això és habitual a tots, però a més tenim un accés molt fàcil i còmode per la part de darrere. Si obrim les portes, entrem per aquest accés directament a la cuina. Això ens dona una versatilitat molt gran a l'hora d'entrar i sortir, a l'hora de poder cuinar amb portes obertes. Doncs què tenim aquí, en l'espai que seria la cuina? Doncs tenim el que ha de tenir una cuina, però no una cuina de furgoneta, com una cuina domèstica. Tenim molt espai d'emmagatzematge, la seva aigüera, els seus fogons, una gran nevera i molt espai per deixar roba, material de cuina i altres accessoris. Però no us penseu que no hi ha lavabo, sí que n'hi ha, perquè aquí, sota aquesta tarima, s'amaga un plat de dutxa amb la seva cortina i en aquest armari d'aquí hi ha suficient espai com per encabir-hi un vàter químic. Perquè aquesta cuina es converteixi en lavabo, el primer que necessitem és que l'aixeta tingui un flexo per poder-lo portar dins de la dutxa, però és prou llarg com també poder anar a l'exterior i poder-nos treure la sal del mar o netejar algun altre utensili.
En aquest vehicle hi hem disposat un dipòsit d'aigua de 80 litres interior, que així queda al marge de congelacions i tal, un dipòsit de 40 litres d'aigües grises als baixos. A més, dir-vos que porta un escalfador de gas per l'aigua, que són 8 litres, però que aconsegueix treure l'aigua a 70 graus, per tant, d'una tirada es poden dutxar 4 persones tranquil·lament. I, a més, dir-vos que la calefacció funciona amb gasoil, és a dir, que llavors no gastem recursos de gas. Quan és l'hora d'anar a dormir és molt senzill, tenim 2 llits de matrimoni, això és un seient llit de 1,20 m per 1,95 m i d'aquí dalt baixa el següent llit elèctricament. En aquest panell d'aquí hi hem ubicat tot el que seria la centraleta, els controls de calefacció, aigua calenta i tot el que és la centraleta per saber els nivells d'aigua, de bateria i d'altres temes. Bueno, doncs aquest és el nostre producte. Només dir-vos que ara mateix en tenim la següent tirada, que la tenim a fàbrica, arribaran en breu, abans de vacances d'estiu, per tant, si mai volguéssiu venir-la a conèixer, aquí en tenim una en exposició i estaríem encantadíssims d'ensenyar-vos-la. Fins aviat!